Vols saber un secret? Acompanya'm. Sabies que tot el coneixement des dels inicis de la humanitat s'ha transmès per la lectura? Sabies que una cosa aparentment tan petita i tan senzilla com les lletres van revolucionar la història? El poder creatiu neix del do que t'atorga la paraula i de tot el que puguis imaginar. Com més llegeixes, més pots crear. Reconeix el poder de les paraules i forma part de la comunitat de lectors de Legiland. Com? És molt fàcil. Descobreix ara la teva pròxima lectura a través del catàleg o de les recomanacions dels teus professors. No oblidis visitar les prestatgeries. La comunitat també és una referència perquè descobreixis una nova lectura. Endinsa't en l'activitat dels teus companys i deixa't portar per les seves experiències. Quan hagis trobat la teva lectura, submergeix-te en ella i supera els reptes que t'apareguin. Només hauràs de completar els qüestionaris i guanyar punts per convertir-te en un lector estrella. Quan acabis, podràs deixar la teva opinió i recomanar aquesta lectura als teus companys i companyes. Com més punts obtinguis, més opcions tindràs per personalitzar el teu avatar. Cada trimestre et convidarem a que participis en una missió diferent. L'objectiu és convertir a la lectura en la teva aliada, per resoldre així els reptes que et proposarem. També hi haurà concursos com el d'escriptura creativa o els Oscars dels booktrailers. Les medalles que guanyis t'atorgaran capacitats úniques. Aconsegueix la teva millor marca lectora i supera't a tu mateix, però no ho facis sol o sola. Pots crear el teu equip de lectors amb els teus companys i viure l'experiència de la lectura junts. Atreveix-te a descobrir un univers diferent. Per Legiland, tu ets el creador d'aquesta història.